L'aturada de les festes de Nadal no ha estat un inconvenient per als nois del Club Bàsquet Viladecans. En el seu partit contra el 13è classificat, el Reus, la victòria va ser contundent de 77-50. Després d'un inici fred, on els verds van tenir problemes per anotar, el segon període va arribar carregat de punts, fins a 14 cistelles en 10 minuts que els van permetre anar-se'n al descans amb un avantatge còmode de 15. La clau ha estat una mica de que quan ens n'hem anat a base d'apretar una mica en defensa i córrer i en fer alguns bàsquets fàcils, i a la que ens hem anat al descans de 15 punts, tampoc el Reus ha fet no sé, jo crec que ells també han posat una mica de la seva part, de no intentar, al veure que ja no podien reduir distància, sinó que la distància l'hem ampliat una mica, doncs ja crec que han baixat una mica els braços i a partir d'allà el partit ja ha sigut una mica còmode, no? El Club Bàsquet Viladecans està lluitant per intentar quedar entre els dos primers i classificar-se per jugar la final a 4 a Copa Catalunya, una categoria que, segons Bonic, està sent més dura del que s'esperaven. I aquest any a la Copa Catalunya, degut a les variacions que hi ha hagut, que a EVA hi ha menys equips, que l'Alep Bronze ha desaparegut i tal, està clar que el nivell de Copa de Catalunya ha pujat molt i hi ha molta igualtat entre els equips. Amb aquesta, els nois de Jaume Bonic sumen ja 11 victòries. La propera jornada, l'última de la primera volta, es veurà les cares amb el Gavà.